benvinguts una vegada més al meu canal. Avui, com ja hauràs vist a la intro, et porto un top 5 de les meves excursions preferides fins al moment. I dic fins al moment perquè encara em queden moltíssimes excursions per fer i perquè hi ha moltes excursions que realment he fet però no recordo. Per tant, et porto les excursions que ara mateix em tenen una miqueta obsessionada i així, si t'animes, també les pots fer tu. Cosa important, les he ordenat per ordre de més fàcil a més difícil, perquè així puguis veure més o menys quina excursió et pot interessar més i s'ajusta més al teu nivell d'alpinista apassionat. Per què aquest top 5 i no un altre? M'he basat principalment en les excursions que més m'agraden a nivell de paisatge. O sigui, no té res a veure els quilòmetres, ni el desnivell, ni la dificultat. O sigui, jo te les recomano a nivell de que penso que et poden agradar més perquè el paisatge realment a mi m'agrada molt. Comencem! La primera excursió que et recomano és l'excursió de l'Estany de la Fontviva. És una excursió super coneguda. Per què m'agrada aquesta excursió? Primer perquè és una excursió que és molt fàcil, que la pots fer amb tothom, o sigui, amb gent que no estigui acostumada a caminar molt, a més té molt poc desnivell i per tant és com que tothom la pots fer i a més arribes a un estany, que un estany sempre són vistes molt boniques. Jo us haig de dir que aquesta excursió l'he fet unes 4 o 5 vegades, com a mínim, i a més és una excursió que és super fàcil d'accedir. Us haig de dir que està a la zona de la Cerdanya francesa, està molt a prop de Puigcerdà, si esteu per la zona, i és una excursió super famosa. I a més, aquesta excursió, si al final decideixes que no la vols fer i has arribat fins allà mateix hi ha unes tirolines que jo aquest mateix any les vaig fer, us ho vaig penjar a stories, aquí ho teniu, i són molt guais. Jo no les havia fet mai perquè em feia por, perquè bàsicament creues la presa del Passet, però és que és una passada, també us ho recomano molt. O sigui, tant la Fontviva, l'Estany de la Fontviva, com les tirolines d'allà. La segona excursió que et recomano és el Matagalls. Anem pujant la dificultat, però és una excursió que també, si no vas mai d'excursió, la pots fer. La vas fent més a poc, tranquil·lament, i és una excursió molt bonica. Jo us la recomanaria que la féssiu per primavera. Per què? Perquè jo la vaig fer per primavera i ja estava, o sigui, al principi de l'excursió és tota una zona plena de ginesta que primer fa una olor que et mors i després que és molt bonic, o sigui, està tota la muntanya tenyida de groc i és espectacular. També, a més, a dalt hi havia pixallits, que són el que moltíssima gent coneix com a dents de lleó, i, o sigui, preciós. També us haig de dir que quan hi vaig pujar allò semblava les Rambles, però potser ara al setembre no hi ha tanta gent. És una zona que és molt pelada, per tant us recomano una bona gorra. Es torna molt sec, per això us recomano la primavera, perquè és que era espectacular i les vistes també són molt maques. Tercera excursió que us recomano. Aquesta és la meva preferida de totes les que us diré avui, o sigui, obsessió màxima. L'he pujat 3 cops i és el pic del Carlit des de la presa de les Bulloses. És l'excursió més bonica que he fet de totes. O sigui, és que m'encanta, tinc una obsessió i ja he decidit que és una tradició i jo cada any pujo el Carlit. Per què us recomano el Carlit? Primer de tot perquè és una excursió que les vistes són espectaculars. Comences des de la presa, que ja és una zona idíl·lica, també és Cerdanya francesa, ho sento. Llavors, tu comences caminant i passes per tot com un bucle que són tot de llacs. Són tots aquests llacs de les Bulloses i per tant és superbonic. A més, al principi és bastant pla, llavors vas agafant el seu ritme i llavors ja, quan comences a pujar el Carlit, us haig de dir que el nivell de dificultat ja és més intens. Però si estàs molt motivat i ja portes unes quantes excursions, es pot fer, de debò, es pot fer. Jo hi he pujat amb amics que no havien pujat pics tan alts, perquè el Carlit és un pic altet i val molt la pena. Val molt la pena, de debò us ho dic, Jo estic enamoradíssima del Carlit. Quarta excursió que et recomano és el pic del Puig Pedrós i el Circ dels Engorgs. Per què et recomano aquesta excursió? Et diria que et recomano més l'excursió del Circ dels Engorgs que el Pedraforca. El Pedraforca, jo quan el vaig pujar, no sé per què, si tenia un mal dia o què, però se'm va fer intens. Comences des del refugi de Malniu
i és tot pujada. O sigui, ja heu vist el desnivell que us he dit, és tot pujada, però quan arribes és en plan molt satisfactori. I el que més m'ha agradat d'aquesta excursió és el Circ dels Angots. O sigui, bàsicament tu el que fas és pujar fins al Pedraforca i una vegada ets allà vas com pujant i anant per la carena i de tots aquí fas molts pics. El Circ dels Angots bàsicament són tot de pics que hi ha i veus com un circ, que hi ha una vall enorme amb llacs i és espectacular. Us haig de dir que a mi aquesta excursió em va costar, o sigui, és una excursió d'orilla, no per la llargada tampoc, però sí per al desnivell. I llavors has d'estar ja intens. Jo, a més, amb tema pulmonar sempre és una que em preocupa, però de debò que és molt worth it, val moltíssim la pena, i jo quan la vaig acabar estava destrossada. O sigui, va ser com una pujada, una muntanya russa d'emocions, perquè me'n recordo que aquella excursió primer estava agotada, després vaig aguantar el ritme, després hi va haver moments d'emoció tan intensa que vaig arribar a plorar. En fi, moltíssimes fotos, moltíssims pics, moltíssimes vistes espectaculars, inclús vaig caure perquè el grup es va desviar, però bueno, que de debò que el recomano moltíssim. I l'última excursió que et recomano és una excursió que no és tan famosa potser com les altres, que és la del Pic d'Eina, la Torre d'Eina i el Pic de Can Bradasa. També és una excursió que està a la zona de la Cerdanya francesa, però està super a prop. És l'última perquè, des del meu punt de vista, és de les més difícils, és la més llarga de quilòmetres, vale? Es comença des de la Vall d'Eina, per això us ho recomano, perquè la Vall d'Eina és una vall espectacular, o sigui, hi ha una flora, no, és que a mi la flora em pot, o sigui, totes aquestes excursions us les recomano perquè la flora i les vistes són espectaculars. Llavors, si et vols animar a fer aquesta excursió, jo te la recomano moltíssim. A més, és una excursió que són aquests 3 pics i puges al primer pic i una vegada ja has pujat aquest pic vas seguint també, vas per la carena, llavors les vistes són precioses, de debò, precioses. És l'excursió de totes les que he fet, de les més maques. I el Carlit, mireu que el tinc, em té el cor robat, però és més fàcil el Carlit. I fins aquí el meu top 5 d'excursions preferides fins al moment. Recordeu que al meu Instagram, Natalia Muller, teniu de cada excursió de les que us he ensenyat un destacados amb imatges i una historieta de com va ser la meva experiència pujant aquestes excursions, i encara esteu a temps de fer totes aquestes excursions, perquè jo, per exemple, la del Puigpedrós i el Circ dels Angots la vaig fer si no era a finals de setembre, va ser a principis d'octubre, crec, i o sigui, encara es podia pujar perfectament, feia bon temps, per tant, és que a temps sempre esteu de pujar-les. A més, anar d'excursió, nois, és super sa, tant pel cos com per la ment. A mi em va superbé per desconnectar i per connectar amb mi mateixa, de debò. És una passada el bé que ens fa la natura. I, per últim, us diré que aquest és el meu top 5 fins al moment. Per tant, si considereu que hi ha alguna excursió que a vosaltres us encanta i que em voleu recomanar, estaré encantadíssima de rebre les vostres suggerències per poder conèixer llocs nous. Un petó, una abraçada i ens veiem molt aviat. Mua!